Enrere juntem, davant, davant. Esquerra juntem, davant, davant. Bàsic dos, tres, creuem. Roc amb un quart i juntem. Bàsic dos, tres, creuem. Roc davant i mitja volta. Roc davant, darrere. Pas, lo, pas al quadradillo. Esquerra juntem, darrere. Dreta juntem, davant. Taló, punta al costat, amunt. Pas i juntem. Taló, punta al costat, amunt. Pas i piquem. Enrere juntem, davant, davant. Esquerra juntem, davant, davant. Bàsic, dos, tres, creuem. Roc amb un quart i juntem. Bàsic, dos, tres, creuem. Roc davant i mitja volta. Roc davant, darrere. Pas, loc, pas, quadradillo. Esquerra juntem, darrere. Dreta juntem, davant. Taló, punta al costat, hook, pas i piquem. Taló, punta al costat, hook, pas i comencem. Enrere amb la dreta, davant, davant. Esquerra amb la dreta, ai, amb esquerra. Davant, davant. Bàsic, dos, tres, creuem. Roc amb un quart i ajuntem. Bàsic, dos, tres, creuem. Roc, estep i mitja volta. Roc davant, darrere. Pas, loc, pas, quadradillo. Esquerra, juntem, darrere. Dreta, juntem, davant. Taló, punta al costat, cuc, pas i piquem. Taló, punta al costat, cuc, pas i enrere. Dreta, juntem, davant, davant. Esquerra, juntem, davant, davant. Bàsic, dos, tres, creuem. Roc, amb un quart i juntem. Bàsic, dos, tres, creuem. Roc, davant i mitja volta. Roc, davant, darrere, pas, loc, pas, esquerra juntem, darrere, dreta juntem, davant, taló, punta al costat, hook, pas i piquem, taló, punta al costat, hook, pas i piquem. Comencem, enrere, davant, esquerra, bàsic, roc i un quart. Bàsic, roc i mitja, davant, darrere, pas molt, pas quadradillo, taló, punta al costat, un pas, piquem, taló, punta al costat, pas, piquem, enrere, davant, esquerra, davant, bàsic, roc i mitja, davant, darrere, pas, quadradillo. Taló, punt al costat, punt, pas, piquem. Taló, punt al costat, punt, pas, piquem. Enrere. Davant. Enrere. Bàsic. Roc i un quart. Bàsic. Roc i mitja. Pas, molt, pas. El quadradillo i el tap. Esquerra i dreta, taló, punt al costat, punt, pas, piquem, taló, punt al costat, punt, pas, piquem, comencem. Endavant, amb l'esquerra, enrere. Bàsic, roc i un quart, bàsic, roc i mitja. Pas, loc, pas, taló, punt al costat, punt, pas. Endavant, amb l'esquerra enrere, endavant, bàsic, roc i un quart, bàsic, roc i mitja, davant, darrere, quadradillo, taló, punta, costat, punt, pas,